Aprofitament dels recursos naturals a la finca del Vedat i aprofitament de l'aigua de les sobreeixides de les fonts de l'Ajupit. L'ADF de Teià ja compta amb 30 anys d'història. Ara en fa 15 que van recuperar un pericó enmig d'una torrentera on antigament hi anaven els picapedrers a aprovisionar-se d'aigua. Enguany es continuaran les tasques. Netejar bona part de la torrentera i refer els abeuradors pels animals de la font de l'Ajupit. Construir un nou pericó, un repartidor de cantador, un dipòsit soterrat de 2.500 litres i una cisterna de 800. També canalitzaran l'aigua de pluja de la teulada del refugi de la ferreria del Vedat per emmagatzemar-la. Tot s'ha dissenyat per controlar la distribució segons les necessitats. L'obra serà executada pel personal voluntari de l'ADF conjuntament amb el personal que ha de fer treballs en benefici de la comunitat. Ja ho deia en Jaume, ens hem de preocupar de l'aigua quan en tenim, no quan ens en falta.